Hores de la campanya de les eleccions generals més disputades de les últimes dècades. Per primer cop a la història de la democràcia, els terrassencs hauran ha pogut votar en només set mesos en tres eleccions. Les municipals del maig, les del Parlament i ara, el 20 de desembre, les eleccions al Congrés dels Diputats. Aquests comissis decidiran si s'acaba el bipartidisme. Ho expliquem de seguida, abans però el sumari. El grup d'entesa surt del govern del Consell Comarcal pels pressupostos. S'han aprovat uns comptes de gairebé 20 milions d'euros, el que suposa una reducció del 63%. La selecció espanyola masculina d'hoquei hierba herba torna a guanyar a Irlanda. El combinat de Fred Soller ha vençut 3 a 1 amb un doblet de David Alegre i un tercer de Xavi Leonard. Bombon.cat torna dissabte a Terrassa per descobrir la Catalunya més cinematogràfica des del Parc Audiovisual, un programa especial que mostrarà les instal·lacions d'aquest complex. Seguint la tradició, els partits polítics que concorren a les eleccions generals del 20 de desembre han fet aquesta passada mitjanit l'enganxada de cartells, també a Terrassa. Per primer cop a la història de la democràcia, els terrassencs hauran pogut votar en set mesos en tres eleccions, les municipals al maig, les del Parlament al setembre i les eleccions al Congrés dels Diputats el 20 de desembre. Aquests comissis decidiran si s'acaba el bipartidisme en una legislatura que haurà d'afrontar el procés català. El PSC ha reunit la militància davant de la seva seu al carrer de la Rasa. Per als socialistes és primordial fer fora el govern del PP, que diuen ha introduït Espanya en un reformatori i ha retallat drets als ciutadans. El PSC es presenta com el partit que abandera les polítiques socials i espera iniciar una reforma de la Constitució que resolgui l'encaix territorial entre Catalunya i Espanya. Que som la solució. Nosaltres aportem aquesta aquesta reforma de la constitució, aquesta declaració de Granada, aquesta construcció de l'estat eh, federal, perquè pensem que és la única solució perquè Catalunya ha sortit d'aquest atxugac que dos extrems ens hem ficat, l'immobilisme del senyor Rajoy i diguem-ne aquest sentit eh, independentista no mesurat que tenen eh, determinades opcions començant pel que el Car és president eh, provisional o, o en funcions de la de la Generalitat. El Partit Popular confia en mantenir-se com a força més votada a Espanya, tot i reconèixer que aquest cop la majoria absoluta és molt difícil. El lema de campanya dels populars és Espanya amb seny, Espanya en serio. Marta Jiménez Arcusa és la candidata terrasenca del PP i va en la posició 22. Asegura que els populars sempre han defensat els interessos dels catalans i fa una crida a no deixar-se influenciar per partits com Ciutadans. Nosaltres ens presentem amb quatre anys d'aval, de treball ben fet, de molt sacrifici per part dels espanyols, però amb un bon govern que ha sigut el govern encapçalat per Mariano Rajoy. I per tant, nosaltres ens presentem amb aquest aval de cara a les eleccions del proper 20 de desembre. Amb el, sobretot amb un, amb un projecte que és 2020, 2020, 20 milions de puestos de treball. I per tant, aquesta és la nostra... La nostra aportació al nostre programa, al nostre projecte, per aquests quatre anys més de, de govern, per assegurar i mantenir la recuperació econòmica. Després del trencament de Siu, Convergència es presenta ara en coalició amb reagrupament i demòcrates de Catalunya, ascendits d'Unió, en la candidatura Democràcia i Llibertat. Al cartell que han destapat apareix un Francesc Coms amb blanc i negre i sense cap lema. La terrassenca Montserrat Caupena és la número 23 de la llista per Barcelona. Assegura que aquest cop no van de negociar més finançament sinó la sortida acordada d'Espanya. Uh, anem amb la intenció de fer possible el, el sí, el sí, tots aquests sis que van haver-hi, tots aquests milers, mil, milions de sis que van haver-hi el 27 de setembre, uh, per fer-los possibles, perquè a Madrid ens escoltin i per, per dignitat i per aconseguir la independència hem d'anar a negociar-ho, i es negocia a Madrid. I si tu no la fas la política te la fan ells, i per tant hi han de ser presents, i han de ser presents fins al moment de la desconnexió. L'altra part de l'antiga CIU, Unió Democràtica, no ha fet cap acte públic d'inici de campanya a Terrassa. La coalició d'Esquerres en Comú Podem encara aquestes generals amb l'objectiu de tenir grup propi a Madrid i facilitar el canvi real que diuen demanar a la societat catalana. La candidatura de Xavi Domena, que aposta per un referèndum per a decidir el futur de Catalunya, i es presenten com l'alternativa a la que han qualificat com la llarga nit del bipartidisme. Un bipartidisme que d'alguna manera ha perpetuat unes lògiques de consolidació de, de, de drets i de poders heredats d'un altre moment. Un bipartidisme que malauradament ha acabat amb una nit encara més fosca dels últims quatre anys d'un govern en majoria del Partit Popular i per tant l'aposta d'una candidatura en Comú Podem que pretén ser el canvi real a aquest, aquesta, aquesta situació. Esquerra Republicana de Catalunya espera estar poc temps al Congrés dels Diputats, però mentrestant el que vol ha dit és que no es perdi el vot dels catalans del 27 de setembre. Tot i no concorre a aquestes eleccions en una coalició, ha dit que no senten democràcia i llibertat com un adversari. Esquerra intentarà atraure el vot de l'independentista indecís. Tenir en compte que hi ha un grup de votants independentistes que potser per afinitats o proximitats a, amb la candidatura d'unitat popular poden sentir-se cridats a no anar a votar. Hi ha una, un grup de potser de gent que està cansada de la continuïtat del procés, que els hi agradaria veure resultats ara mateix, però se'ls ha ja de dir que les coses costen d'aconseguir, que ens costarà, que el camí eh, intentarem que sigui curt, però que ara és un moment en què no hem de defallir, que cada, cada dia és una petita batalla i l'hem de guanyar. Tot i no presentar-se a les generals del 2011, Ciutadans podria ser la força decisiva en aquests comicis, segons totes les enquestes. La formació de Ronja no té intenció de formar part de cap govern si no és la força més votada. La lluita contra l'atur, la defensa dels drets socials i la regeneració democràtica són els principals arguments d'una campanya que presenten com de la il·lusió. El regidor David Aguinaga va a les llistes en el número 27. Han passat moltes coses a Espanya, hi ha hagut una, una crisi econòmica molt greu, hi ha hagut casos de corrupció que han realment indignat moltes persones. Volem, evidentment, eh, fer una regeneració en profunditat de les estructures democràtiques, més transparència, eh, més honestedat, més exigència als polítics i, sobretot, per una vegada, buscar grans pactes, grans pactes d'estat per arribar a temes claus com són l'educació o l'ocupació. En aquests comissis també es presenten altres formacions sense representació. El Partit Animalista contra el maltractament animal, el Partit Comunista del Poble de Catalunya, Recordes Zero i Unión Progreso y Democracia. A partir d'avui, els partits tenen 15 dies per demanar el vot i mirar de convèncer la gran bossa d'indecisos que apunten les enquestes. Les darreres eleccions generals de Terrassa, el 2011, les va guanyar el PSC, seguit de Convergència i Unió, el PP, Iniciativa per Catalunya i Esquerra Republicana. El grup d'entesa surt del govern del Consell Comarcal per no donar suport als pressupostos. La coalició formada per grups d'esquerres s'ha abstingut en el debat dels comptes. Aquests s'han aprovat, gairebé 20 milions d'euros, amb una reducció del 63% en les assignacions per als grups polítics. El grup d'entesa, el Consell Comarcal del Vallès Occidental, deixarà l'equip de govern de la comarca, fins ara format amb el Partit dels Socialistes, Esquerra Republicana i Convergència Democràtica. En el ple pel pressupost d'aquest dijous, la coalició formada per grups d'esquerres s'ha abstingut en l'aprovació dels comptes, una postura que no comparteixen la resta de grups del govern. No podem entendre que un partit que forma part del govern del Consell Comarcal s'abstingui precisament amb el principal instrument de gestió que té per tal de poder continuar fent la gestió del dia a dia del Consell Comarcal. La coherència ens porta a poder redefinir diguem-ne l'espai de forces polítiques que formen part del Consell Comarcal i, per tant, el que farem serà la confecció d'un nou cartipàs sense comptar amb els membres de l'entesa la discrepància no es pot centrar eh, en un únic punt que precisament nosaltres hem votat a favor, que és la rebaixa de les assignacions als càrrecs polítics i als partits polítics. Nosaltres vam entrar al govern per treballar col·legiadament, i treballar col·legiadament és el respecte a totes les formacions que formem part del govern. I aquest govern, a un grup, en el concret el grup de l'entesa, l'ha ningunejat. Eh? Ens sentim membres de l'equip de govern i ens sentim responsables d'aquest pressupost que avui s'ha aprovat, perquè formem part de l'equip de govern. Nosaltres no volem marxar de l'equip de govern. En tot cas, algú ens vol fer fora. El Consell Comarcal ha aprovat un pressupost de gairebé 20 milions d'euros, amb una reducció del 63% en les assignacions per als grups polítics, un estalvi d'uns 160.000 euros. Aquest punt s'ha aprovat per unanimitat. El pressupost aposta per un nou finançament i de relació amb els ajuntaments, reduir la despesa política i prioritzar la despesa social en transport escolar, dependència, infància, joventut i cultura i esport, que representa el 69% dels comptes. El ple també ha aprovat un acord amb els treballadors del Consell que estableix les condicions laborals fins al 2019. Canviem de tema. Entitats educadores comparteixen formació i coneixements a Terrassa Educa. La xarxa d'entitats relacionades amb el món educatiu ha celebrat el seu plenari per compartir formació sobre algunes de les activitats de la guia de serveis. Terrassa Educa, la xarxa d'entitats relacionades amb el món educatiu, celebra el seu plenari per compartir formació sobre algunes de les activitats de la Guia de Serveis. En la trobada, i des de dos serveis de l'Ajuntament, s'han tractat les polítiques de gènere i un projecte educatiu sobre les smart cities o ciutats intel·ligents. Per la seva banda, l'estudi Tigomigo i el projecte Art Llibre, l'intercanvi gratuït impulsat per Ágora Terrassa, han donat a conèixer les seves propostes educatives. La sessió d'aquest dijous a la Biblioteca del Districte 6 ha permès la interrelació de les entitats per compartir i difondre coneixements. La xarxa d'entitats Terrassa Educa és un instrument de coordinació, com bé sabeu, de les activitats educatives que ofereixen les diferents entitats ciutadanes, tant d'organismes oficials com d'empreses dels centres escolars de la nostra ciutat. Totes elles presents a la guia d'activitats i serveis educatius, una xarxa que promou organitzar tota l'oferta existent per optimitzar i fer eficient Terrassa com un agent de qualitat. En la segona part d'aquesta sessió s'ha celebrat una classe formativa sobre les bones pràctiques per abordar una situació de violència masclista. La xarxa de Terrassa Educa està integrada per serveis municipals, centres educatius, universitats, entitats, empreses i administracions locals que treballen conjuntament per consolidar, programar i promocionar l'activitat educativa de Terrassa. Una taula rodona amb polítics a la Masia Freixa ha analitzat la situació d'emergència social a Terrassa. L'Observatori dels Drets Socials ha abordat les mancances existents a la ciutat en matèria d'habitatge, pobresa infantil, pobresa energètica, salut, sanitat i ensenyament, entre d'altres. L'Observatori dels Drets Socials de Terrassa ha organitzat aquest dijous al vespre una taula rodona que ha analitzat la situació d'emergència social que pateix la ciutat. La Masia Freixa del Parc de Sant Jordi ha reunit a tots els representants municipals dels grups polítics amb representació a l'Ajuntament. L'advocat i activista pels drets socials i els drets humans, Joan Tamayo, considera preocupant l'actual situació que es viu a Terrassa. Hi ha moltíssima gent patint, eh, invisiblement, com et deia, i a casa seva, en la, amb la seva situació personal, eh, s'està fent tot el que es pot, però els recursos són insuficients i per tant s'està doncs, deixant de la mà moltíssima gent. Habitatge, pobresa infantil, pobresa energètica, la salut, sanitat, l'ensenyament, tots aquests drets estan deixats de la mà i hi ha moltes mancances i per tant és una situació que ens preocupa molt. Tamayo entén que els drets socials s'estan vulnerant repetidament i s'estan fent invisibles. Per aquest motiu, l'Observatori dels Drets Socials ha convidat els representants polítics perquè expliquessin la realitat i perquè diguessin el que pensen fer per solucionar els problemes. L'Associació Espanyola de Fabricants de Pasta, Paper i Cartró Aspapel ha lliurat a l'Ajuntament i a Ecoequip la certificació Tupapel 21. Es tracta d'un reconeixement a la bona gestió en la recollida selectiva en les fraccions de paper i cartró d'àmbit d'actuació d'espapel. El reconeixement es fa en base a l'avaluació de 21 indicadors que analitzen aspectes com la informació i la conscienciació ciutadana, la regulació i planificació de la recollida i els resultats i traçabilitat fins al reciclatge final. L'Ajuntament s'ha compromès a mantenir la qualitat del servei i a millorar la informació tant als particulars com als comerços i a fer públic tot el recorregut del paper. L'any passat es van recollir a Terrassa 4,4 milions de quilos de paper usat, que és un estalvi d'espai a l'abocador equivalent a 33 piscines olímpiques plenes. Es va evitar l'emissió de 4.000 tones de diòxid de carboni. una buena información a los ciudadanos es fundamental para obtener buenos resultados en la recogida selectiva y en el reciclaje de los residuos. Los ciudadanos quieren saber más para reciclar más y mejor. Y cuando el ciudadano sabe que el papel que se deposita en el contenedor azul se acaba reciclando en una fábrica papelera y convirtiendo en un producto papelero nuevo, pues ahí es donde ve que su esfuerzo vale la pena y se siente más motivado para, para colaborar en el reciclaje. ¿A qué certificat, aquest premi, per dir-ho d'alguna manera, doncs ens dona ens dona esperances doncs, per continuar en aquesta línia de, de millorar, de, de, de cada vegada eh, reciclar millor i, i bé, i al final doncs, del que es tracta és de, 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 que, el, de, de, reduir el cost que suposa, que és un cost molt elevat, el cost de la recollida de residus, la neteja de és un cost molt, molt elevat, reduir-lo i a la vegada reduir doncs, el, les taxes que paguen els ciutadans. La selecció espanyola d'hoquei herba torna a guanyar a Irlanda en la darrera concentració de l'any. El combinat espanyol ha vençut pel resultat de 3 gols a 1. La preparació continuarà al gener amb un estatge a Sud-àfrica on es jugaran partits contra diverses seleccions internacionals. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba ha posat punt i final a la concentració que ha fet durant aquests dies a les instal·lacions del júnior de Sant Cugat, la darrera en terres catalanes abans de la cita olímpica. I ho ha fet sumant la tercera victòria contra Irlanda, a qui ha superat en els tres partits. Aquest dijous ha guanyat 3 a 1, sent novament els jugadors terrassencs, clars protagonistes en el triomf. David Alegre ha fet un doblet i Xavi Leonard ha fet l'altre gol. El combinat de Fred Soyez està progressant físicament i tàcticament, i les sensacions són bones, tot i les absències de jugadors lesionats, molts d'ells fixos en l'esquema del seleccionador. La verdad que es muy positivo estos tres partidos. Eh, bueno, nos habíamos planteado un... pautas de trabajo en estos, en estos meses y la verdad que, bueno, que ya hemos notado una mejoría bastante importante. Molt satisfet del treball fet, s'han pogut fer les coses que s'han estat entrenant durant aquests, aquests mesos i s'han pogut aplicar contra un equip que és podi a l'última Copa d'Europa. Queden pràcticament 9 mesos per als Jocs Olímpics i molt marge encara de millora. Per aquesta raó, la confiança és màxima per tornar a lluitar per les medalles, tal com va succeir a Pequín el 2008. Crec que hem de treballar molt, molt, molt per competir i, i treure el, alguna medalla a Rio, però crec que anem pel bon camí. El que ens falta i crec que el que estem millorant és creure'ns-ho. I crec que ens estem creient que podem competir, podem treure bons resultats contra els equips de dalt i jo crec que ens falta seguir treballant dur Y creo que tenemos opciones para, para estar y competir a Río. Eh, siendo objetivo, si terminamos sexto de los juegos, sería un éxito. Eh, porque el nivel actual de esta, de esta sección es, es, es ahí. Eh, luego, sí, claro, que todos aspiramos a entrar en semifinal y, y a pegar el por una medalla. Pero yo creo que el primer paso es mm, prepararnos bien eh, y poder competir ahí. La preparació de la selecció espanyola continuarà al gener amb un estaig de 15 dies a Sud-àfrica. Allà l'equip de Soyez jugarà 5 partits davant Irlanda, Bèlgica, Canadà i Argentina. Després València serà la base d'operacions, acollint dues concentracions al febrer i a l'abril. En aquesta darrera jugaran 3 partits amb Argentina. Madrid i de nou València al juny i Alemanya acollirà la selecció abans d'agafar l'avió rumb a Rio de Janeiro. I de l'estic a la raqueta, o en tot cas a la pala del pàdel, el Club Natació Terrassa i una altra entitat organitzen una nova edició del torneig White Paddle. Tindrà lloc del 14 al 20 de desembre. Està adreçat a jugadors de tots els nivells que inclou un alt component lúdic i festiu. Coincidint amb aquest torneig, hi haurà un clínic de Marta Marrero, considerada com una de les millors jugadores de pàdel del món. El Club Natació Terrassa i l'empresa Stay in Barcelona Luxury organitzen entre el 14 i el 20 de desembre el White Paddle Festival Christmas, un torneig adreçat a jugadors de tots els nivells, que inclou un alt component lúdic i festiu. La iniciativa, que arribarà a la tercera edició després dels tornejos del passat mes de juny i del desembre del 2014, pretén integrar a la gran acceptació que té l'esport del pàdel, amb un esdeveniment social obert a tots els socis. La competició estarà integrada per tres categories masculines, quatre de femenines i tres kits, per a nens d'entre 8 i 14 anys. L'estructura del torneig serà amb una primera fase de grups i una fase final a partir de la ronda de quarts. Paral·lelament al torneig, la plaça dura de les instal·lacions del Club Natació Terrassa a l'àrea olímpica acollirà un village amb una àmplia oferta gastronòmica. S'espera una important afluència de públic, ja que al mateix cap de setmana el Club Agarenc organitza el Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació. La programació del White Paddle Festival Christmas contempla també un clínic impartit per Marta Marrero, número 3 del rànquing del World Paddle Tour. La sessió tindrà lloc el dissabte 12 de desembre al matí, de manera que esdevindrà el tret de sortida del torneig. La competició també tindrà el seu vessant solidari, ja que s'habilitarà un espai per tal que els jugadors participin en la campanya de recollida de joguines de Creu Roja. També s'instal·larà un estand de suport a l'associació Sense Nen de Lucre Corts Lluitadors de Duchent. L'escriptora Blanca Llum és un dels noms joves i emergents més destacats de la poesia catalana. Quan encara no ha arribat a la trentena, els seus poemaris com Punyetera Flor ja han estat un èxit de crítica i públic. Ara, però, s'ha despenjat d'aquest gènere amb un llibre de viatges titulat Mari Passoula. L'ha presentat a la sala Bancells dels Amics de les Arts. En aquest llibre, Llum explica l'experiència viscuda en un viatge a la Guayana francesa i reflexiona al voltant de de la diferència i de sentir-se estranger. L'escriptora ens ha comentat quines dificultats s'ha trobat al passar de la poesia a la prosa. Les proses d'aquests que estem avasats a escriure en vers, jo no sé si no hi ha moments en què hi apareixen ritmes gairebé obsessius o versos per allà amagats, i que tampoc ho dic com un valor, eh? també pot ser un defecte però bueno, la principal diferència és formal. Després els temes, evidentment aquest neix d'un viatge i els altres llibres no, però bueno, hi ha punts d'interès molt grans. Bueno, sobretot és l'interès per la diferència i per l'altre. Vull dir que un viatge és com el gran paradigma, no? l'estranger sí que és el gran paradigma de l'alteritat, la, però, però bueno, que són temes que d'alguna manera m'interessen sempre. El magazín de la xarxa Unmon.cat descobrirà la Catalunya cinematogràfica des de Terrassa, un programa especial que s'emetrà aquest dissabte mostrarà als telespectadors les instal·lacions d'aquest complex, on es graven des de llargmetratges, programes de televisió i anuncis de publicitat. El magazín de la xarxa Unmont.cat torna aquest dissabte a Terrassa, aquesta vegada per descobrir la Catalunya més cinematogràfica des del parc audiovisual. Un programa especial de dues hores, de 6 de la tarda a 8 del vespre, mostrarà als telespectadors les instal·lacions d'aquest complex, on es graven des de llargmetratges i programes de televisió fins a videoclips i anuncis de publicitat. En total, els quatre grans platós ubicats al parc acullen cada any de mitjana unes 90 produccions. Els presentadors Oriol Carreras, de Canal Terrassa, i Glòria Trullàs, directora del programa, entrevistaran els responsables d'aquest centre per saber com és i com funciona el parc, així com per explicar detalls i curiositats de la tasca dels especialistes de cinema que hi treballen i els serveis de localització i gestió dels rodatges. L'espai també comptarà amb el protagonista d'una de les estrenes cinematogràfiques de la setmana, el director de Barcelona nit d'hivern, Dani de la Orden. A més, es farà una connexió amb el Festival Rec a Tarragona per conèixer l'última hora d'aquest certamen de cinema. Un món puntcat es pot seguir els dissabtes i els diumenges en directe per una trentena de televisions locals de Catalunya. Continuen les visites que algunes de les escoles de Terrassa fan a les instal·lacions de Canal Terrassa i de la Ràdio Municipal. Es tracta d'una activitat que està contemplada en el programa del present curs dels serveis d'educació de l'Ajuntament de Terrassa. Aquest dijous els ha tocat el torn als alumnes de l'escola La Llar, els que ens han pogut viure i conèixer de primera mà les nostres instal·lacions. Amb imatges de la seva visita acabem aquest informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Bona tarda i bon cap de setmana.